Vídeos infantils en valencià. Petorreta! I no oblides subscriure't al canal. Hola, petorrets i petorretes! S'haveu fixat en els colors que hi ha en el nostre entorn? Avui anem a veure què n'hi ha de color marró. Marró com els bolets. Marró com el xocolate. Marró com les fulles d'un arbre. Marró com un orso. O marró com les castanyes. Voleu veure com són en realitat? Mireu, mireu! Els boletxosetes, el xocolate, les fulles, els orsos, les castanyes. Que bé, petorrets i petorretes! Ara ja sabeu com és el color marró. Adeu!